Les vacances de Setmana Santa han acabat amb un balanç tràgic a les carreteres catalanes, dels més tràgics dels últims 15 anys. 27 persones han mort en accidents, gairebé el doble que la temporada passada. L'afluència d'esquiadors a les estacions del Pirineu lleidatà durant les vacances de Setmana Santa arrodoneix una excel·lent temporada. Les estacions han venut un 10% més de forfets que l'any passat i la majoria encara estan obertes una altra setmana. El bon temps i les altes temperatures d'aquests últims dies fan omplir més d'un 90% els hotels de la Costa Brava. A muntanya, l'ocupació al voltant de les pistes d'esquí ha estat plena. La Costa Daurada s'omple gairebé al 100% al cap de setmana amb la massiva afluència de turisme nacional i es demostra que les bombes del febrer no han afectat gens el turisme de la zona.